L'objectiu d'aquest tema és explicar com es dissenya la capa de gestió de dades. Primer veurem una petita introducció on definirem què és la persistència de les dades i després veurem la tecnologia de bases de dades relacionals. La persistència és la capacitat que molts sistemes software requereixen per guardar i obtenir dades d'un sistema d'emmagatzemament permanent. Actualment, els objectes que utilitzem en els nostres sistemes es poden fer persistents usant bases de dades orientades a objecte, bases de dades relacionals, bases de dades object relational, sistemes de fitxers en XML, etc. La tecnologia de base de dades és un dels aspectes tecnològics que hem de considerar quan fem el disseny dels nostres sistemes. L'arquitectura del sistema software que nosaltres dissenyem i els patrons que apliquem depenen del sistema gestor de base de dades que utilitzem. Durant tot aquest tema ens centrarem en l'estudi de la persistència utilitzant bases de dades relacionals. L'esquema d'una base de dades és una unitat d'agrupació administrativa que permet definir components de dades i de procés. L'element principal d'un esquema d'una base de dades és la taula, que ens permet guardar físicament la informació. Associades en aquestes taules hi podem definir restriccions, com per exemple restriccions de clau primària, primary key, restriccions de check, etc. També, com a components de dades, podem definir vistes, que són taules que no estan guardades físicament, sinó que es poden calcular. Respecte als components de procés, podem definir procediments emmagatzemats que no estan associats a les taules, però que permeten definir comportament, i també triggers. Els triggers defineixen esdeveniments que poden passar en una base de dades. Si quan es produeixen aquests esdeveniments es compleix una determinada condició, els triggers els que fan és disparar una sèrie d'accions. Per poder dissenyar la capa de gestió de dades és necessari que definim l'esquema de la base de dades que tindrà el nostre sistema. Per definir aquest esquema necessitem considerar la informació que prové de l'esquema conceptual d'especificació o bé del diagrama de classes de disseny, més la informació que hi ha definida en els contractes de la capa de domini. El diagrama de classes de partida que considerarem per definir l'esquema de base de dades serà diferent si hem aplicat a la capa de domini Domain Model o si hem aplicat a Transaction Script. En el cas de Domain Model, a la capa de domini, partirem del diagrama de classes que tenim definits a la capa de domini i aquí definirem l'esquema de la base de dades considerant només les classes que siguin persistents. És a dir, no definirem en l'esquema de la base de dades aquelles classes que representen l'estat, que representen les interfícies, que representen els controladors. En canvi, si apliquem Transaction Script a la capa de domini, el diagrama que considerarem de partida serà l'esquema conceptual d'especificació. A partir d'aquest esquema definirem el que seria l'esquema de la base de dades. Hi ha alguns elements que estan definits en el diagrama de classes o bé en l'esquema conceptual de l'especificació d'un sistema que poden ser representats directament en un esquema de base de dades. Per exemple, algunes de les restriccions gràfiques i textuals que definim en els sistemes o bé també la informació derivada. També poden ser definides en l'esquema de base de dades alguns dels elements que definim en els contractes de la capa de domini, com per exemple algunes excepcions o algunes postcondicions. Abans de començar a definir les regles que ens permetran definir un esquema d'una base de dades a partir del diagrama de classes de la capa de domini o de l'esquema conceptual d'especificació, cal remarcar que hi ha alguns elements que definim amb un esquema o un diagrama de classes orientat a objecte que no es poden definir de forma directa amb un esquema de base de dades relacionals. Aquí a la transparència teniu alguns exemples. No podem definir amb una base de dades relacional una operació assignada amb una taula, com sí que ho podem fer en el cas de l'orientació a objectes. No podem definir associacions o representar associacions on els extrems de les associacions tinguin una multiplicitat d'asterisc-asterisc. Això directament amb una taula no es pot representar. Tampoc es poden representar amb un esquema d'una base de dades les classes associatives.
Tampoc podem representar les ternàries ni el concepte de jerarquies. La informació derivada tampoc directament es pot representar en una taula, haurem d'utilitzar alguns conceptes com s'ofereixen als esquemes de bases de dades, com per exemple el concepte de les vistes. Hi ha algunes restriccions d'integritat que tampoc es poden representar i tampoc el concepte dels OIDs. Anem a veure quines són les regles que ens permeten definir un esquema de base de dades relacional a partir d'un diagrama de classes orientat a objecte o d'un esquema conceptual de l'especificació. Les classes passen a ser taules en l'esquema de base de dades relacional, els atributs d'aquestes classes passen a ser els camps, les restriccions de clau que teníem definides en el diagrama de classes orientat a objecte passen a ser les primary key de les taules corresponents. Així, per exemple, podem veure que en el cas de la classe d'objecte departament, que té dos atributs, el nom i la ciutat, en l'esquema de la base de dades ho traduiríem com una taula d'apartament on hi ha el nom, que és la clau primària, i la ciutat. Les associacions que en un dels seus extrems tenen una multiplicitat de 1 es tradueixen en l'esquema de base de dades mitjançant un atribut. Per exemple, en la classe empleat, que té una associació d'assignació amb el departament, que en un dels extrems té una multiplicitat de 1, això es traduiria a l'esquema de la base de dades posant l'atribut del nom del departament dins de la taula d'empleat. Aquest nom del departament seria una clau forana de la taula departament. Les associacions que en els dos extrems tenen una multiplicitat superior a 2 no poden ser traduïdes a l'esquema de la base de dades mitjançant atributs, sinó que la traducció consisteix en definir una taula que representi aquesta associació. Per exemple, en el cas de la pista i de l'interval, que té una associació entre elles que indica el manteniment d'aquestes pistes en els seus intervals, es traduiria a l'esquema de la base de dades com una nova taula de manteniment on es posaria com a clau primària d'aquesta taula les claus primàries dels extrems de l'associació. Per tant, la clau primària de la pista, que seria el número de la pista, i la clau primària de l'interval, que seria la data i l'hora d'inici. A més, el número de pista seria forana de la taula pista i la data i l'hora d'inici seria forana de l'interval. Les classes associatives es representaran mitjançant taules a l'esquema de la base de dades. En el primer exemple de la transparència veiem que la classe estudiant es representa mitjançant la taula estudiant amb la seva primary key, que seria el DNI, i l'atribut del nom. La classe curs es representa mitjançant la taula curs amb el nom, que és la clau primària del curs, i els crèdits del curs. I la classe associativa es representa mitjançant una altra taula, que és la taula de l'any, on com a clau primària tenim les claus dels extrems de l'associació, per tant la clau de l'estudiant i la clau del curs, que seria el DNI i el nom, i a més afegim l'atribut que té la classe associativa, que seria l'atribut de l'any. Per traduir les associacions n-àries on n és més gran que 2, per una banda representem com a taules les classes d'objectes que són els extrems de l'associació. En aquest cas, en l'exemple que tenim a la transparència, tindríem taules per estudiant, per curs i per centre. Posaríem a cada una de les taules la informació que hi ha a les classes d'objectes i definiríem les claus primàries. Després definiríem també com una taula addicional l'associació, en aquest cas l'associació ternària, que és l'associació de l'enrols. Com a informació d'aquesta associació hi posaríem la clau primària, que són o que podríem definir com a les claus, la unió de les claus dels extrems de l'associació. Per tant, en aquest cas, la clau primària d'enrols seria el DNI, el nom del curs i el codi del centre. Si l'associació n-ària, on n és més gran que 2, té associada una classe associativa, la traducció seria exactament la mateixa, però en aquesta taula que representa l'associació hi afegiríem les dades que estan definides a la classe associativa. Hi ha 3 estratègies diferents per traduir una jerarquia a un esquema de base de dades relacional. La primera estratègia és la de Class Table Inheritance, que consisteix en definir una taula per cada una de les classes que participen en la jerarquia. Si mirem l'exemple, definiríem
una taula persona amb la informació de la persona, una taula membre o soci amb la informació específica del soci i una taula de familiar amb la informació específica de familiar. Si volem obtenir en aquesta estratègia de traducció la informació d'un soci, hauríem de fer un join entre la taula soci i la taula persona per obtenir tota la informació relativa a aquest soci. La segona estratègia de traducció és la de Concrete Table Inheritance, que consisteix en definir una taula per les classes que siguin concretes. És a dir, no definiríem taules per les classes abstractes. En el cas de l'exemple, com que persona és una classe abstracta, no definiríem la taula persona, sinó que definiríem només la taula del soci i la taula dels familiars. I cada una d'aquestes taules contindria tota la informació relativa, en el cas del soci, dels socis, i en el cas dels familiars, en els familiars. L'última estratègia de traducció és la Single Table Inheritance. Aquesta estratègia consisteix en definir una única taula per a tota la jerarquia. En aquest cas, una taula persona, on hi hauria tota la informació de la persona, la informació dels socis i la informació dels familiars. Si la instància concreta de persona que nosaltres definim a la taula és un soci, doncs tota la informació de persona i dels camps corresponents amb el soci tindrien valor i la informació relativa als familiars tindrien valors nuls. I al contrari, si el que nosaltres volem definir és un familiar, doncs tota la informació relativa a persona i la informació específica del familiar tindria valor i la informació dels socis tindrien valors nuls. En aquesta transparència podeu veure la traducció en el cas que la persona fos una classe concreta en comptes d'abstracta. L'única estratègia que es veu modificada és l'estratègia de Concrete Table Inheritance, perquè en aquest cas, com que persona és una classe concreta, hi afegiríem una taula, persona, on hi hauria la informació de les persones. En aquest cas, les tres taules que hi ha definides pel cas d'aquesta estratègia, cada una d'elles contindria informació disjunta. Persona contindria totes les persones que no són ni socis ni familiars, la taula dels socis contindria només els socis amb totes les seves dades i la taula de familiars contindria només els familiars amb totes les seves dades. Cada una de les estratègies que hem vist de traducció de jerarquies a esquema de base de dades té els seus beneficis i els seus inconvenients. La primera estratègia, la de Class Table Inheritance, és més simple de definir i més canviable, és la que té una correspondència més directa entre l'esquema que definim a la base de dades i el diagrama de classes de la capa de domini, i per tant, si fem evolucionar el diagrama de classes serà més fàcil evolucionar l'esquema perquè la correspondència és un amunt, però en canvi com a inconvenient és molt més ineficient. Quan nosaltres volem obtenir la informació, per exemple, d'un soci, ja hem vist que hauríem de fer un join entre la taula soci i la taula de persona per obtenir tota la informació del soci. Per tant, requereix fer accessos múltiples per obtenir tota la informació d'un objecte. La segona estratègia, la de Concrete Table Inheritance, és molt més eficient, com a benefici té que és molt més eficient. Cada vegada que jo vulgui obtenir la informació d'un objecte, doncs fent accés a una taula i tindré tota la informació, però com a inconvenient és que és menys canviable. Imaginem que nosaltres volem fer un canvi afegint un nou atribut en el diagrama de classes a la persona. Això implicaria afegir aquest camp a totes les taules que hi ha representades a la base de dades, és a dir, a la taula del soci i a la taula del familiar. L'última estratègia, la del Single Table Inheritance, és eficient, només requereix també fer un accés per obtenir tota la informació d'un objecte, també és canviable, és a dir, el canvi que es pugui produir quedarà localitzat en aquesta taula, però com a inconvenient que tenim és que es perd molt d'espai. La definició d'aquests atributs que poden tenir valor nul impliquen molta pèrdua d'espai. L'estratègia que serà millor dependrà de quins són els requisits no funcionals que nosaltres volem complir. Moltes vegades necessitem l'ajuda de l'administrador de base de dades per prendre la decisió sobre quina és la millor estratègia.
En el cas del curs, el que nosaltres farem és que en els exercicis jo us indicaré quina és l'estratègia que heu de fer servir per traduir les jerarquies. Un altre aspecte que hem de traduir són aquelles classes que no tenen un identificador extern. Normalment, la majoria de classes que definim en un diagrama de classes o en un esquema conceptual tenen un identificador extern, però poden existir classes que no el tinguin. Per exemple, a la transparència tenim un cas on hi ha una classe que no té un identificador extern, que és la classe de despesa. El diagrama el que mostra són persones, un conjunt de les persones que són els socis, i aquests socis tenen associades un conjunt de despeses. Aquestes despeses no tenen una clau externa, és a dir, seria impossible diferenciar entre dues despeses que tenen la mateixa informació, la mateixa data, la mateixa descripció i els mateixos diners. Des del punt de vista de lo que seria la tecnologia relacional, totes les taules sí que han de tenir un identificador extern. Per tant, quan fem la traducció de classes que no tenen identificador extern a taules d'una base de dades relacional, hem d'afegir un identificador artificial, és a dir, un identificador que des del punt de vista de l'orientació a objectes no existia, però que una taula relacional em demana com a obligatori posar una clau primària. Per tant, afegirem aquest identificador artificial i indicarem que aquest identificador artificial és la clau primària. En el cas de l'exemple, per aquesta taula de despeses hi hem afegit l'identificador de la despesa com a identificador artificial. Moltes vegades les claus que identifiquen una classe poden ser claus compostes, és a dir, claus que no continguin més d'un atribut. Des del punt de vista d'una base de dades relacional, gestionar aquestes claus compostes a vegades pot ser costós i ineficient. En aquests casos es pot optar per substituir aquestes claus compostes per un identificador artificial que es genera i que representa aquestes claus compostes. En el cas de l'exemple de la transparència, podem veure que la classe enrollment té com a clau l'identificador de l'estudiant i el codi del curs. Això seria una clau composta. Quan traduïm aquesta classe d'enrollment a la seva taula corresponent de l'esquema de la base de dades, en comptes de definir l'identificador de l'estudiant i el codi com a clau primària, el que fem és afegir un identificador de l'enroll que actuaria com a clau primària. I tant l'identificador de l'estudiant com el codi actuaríem com clau foranes de la taula estudiant i de la taula curs respectivament. Algunes de les restriccions que es defineixen en els diagrames de classes que definim a la capa de domini o en els esquemes conceptuals d'especificació poden definir-se de forma directa com a restriccions de taules que definim en l'esquema de la base de dades. Fins ara, durant tot el tema 6, nosaltres havíem suposat que l'única restricció que estava assignada a la base de dades era la restricció de clau primària. Ara, quan dissenyem la capa de gestió de dades, ampliem les restriccions que es poden assignar a la capa de gestió de dades i en concret podrem assignar altres restriccions que les bases de dades relacionades actualment ens proporcionen, com restriccions de check, restriccions de clau forana i altres tipus de restriccions. Si mirem totes les restriccions textuals que s'han definit associades en l'esquema de la transparència, en l'esquema conceptual de la transparència, veurem que totes les restriccions poden ser definides en l'esquema de la base de dades i es poden associar aquestes restriccions a les taules. Tots els identificadors, tant el de la persona com el del soci, correspondrien a les claus primàries que es defineixen en cada una de les seves taules. Després, també la restricció que diu que no poden existir dos rebuts pel mateix soci i el mateix mes, també es pot definir com a clau primària de la taula de rebuts. I per últim, la restricció que diu que totes les despeses d'un rebut han de pertànyer al mateix mes, això es pot definir a la taula de despeses com una restricció que definirem amb un xec. Per tant, totes aquestes restriccions que teníem definides de forma textual en l'esquema, doncs ara passen a ser restriccions associades a les taules. Això implicarà que el control d'aquestes restriccions es farà a la base de dades
i no es farà a la capa de domini com ho veníem fent fins ara. Un altre aspecte que hem de traduir en l'esquema de la base de dades és la informació derivada. Hi ha 4 maneres diferents de traduir la informació derivada. Quan la informació es decideix calcular, podem associar la responsabilitat de gestionar la informació derivada a la capa de domini, com ho veníem fent fins ara, és a dir, definint una operació a la capa de domini i definint el diagrama de seqüència d'aquesta operació, o bé es pot assignar la responsabilitat de gestionar la informació derivada a la capa de gestió de dades, mitjançant la definició de vistes. Per altra banda, si la informació derivada es decideix materialitzar, tenim 2 possibilitats més, 2 formes de definir aquesta informació materialitzada. Una és a la capa de domini, mitjançant la definició de la materialització de la informació i el manteniment d'aquesta informació mitjançant les operacions definides a la capa de domini, o bé assignar la responsabilitat a la capa de gestió de dades i en aquest cas seran els triggers els encarregats de mantenir aquesta informació materialitzada. Anem a veure exemples on es mostri com gestionar la informació derivada, les 4 formes que tenim de gestionar la informació derivada. El primer exemple fa referència a la gestió de la informació derivada quan és calculada i quan aquesta gestió la fa a la capa de domini. En aquest cas suposem que tenim l'exemple de les despeses. Aquestes despeses s'associen amb un rebut i les despeses també estan associades a un soci. En el cas del soci hi ha una informació derivada que és el deute que té el soci en aquesta organització. La regla de derivació que calcula aquest deute és el sumatori de la quantitat que té en tots els rebuts que encara no ha pagat. Això seria el deute que té un soci. Quan assignem la responsabilitat del càlcul d'aquesta informació derivada a la capa de domini, el que fem és eliminar aquest atribut que apareix com a derivat i el substituïm per una operació. Des del punt de vista del que seria la traducció a l'esquema de la base de dades, com que l'atribut ha desaparegut, en la taula membre corresponent de la base de dades no hi haurà aquest atribut. En canvi, com que hem definit una operació a la classe membre que el que fa és calcular el deute, hi haurà un diagrama de seqüència a la capa de domini que definirà com es calcula el deute per un membre concret, que és el diagrama de seqüència que teniu a la transparència. El segon exemple correspon al càlcul d'una informació derivada, però en aquest cas s'assigna la responsabilitat de gestionar aquesta informació derivada a la capa de gestió de dades i en concret aquesta gestió es farà mitjançant la definició d'una vista. Tornem a agafar l'exemple anterior on teníem els membres o els socis, la informació derivada del deute i ara aquesta informació derivada es decideix calcular, però el seu càlcul, la gestió del càlcul s'assigna a la capa de gestió de dades. El primer que fem és eliminar l'atribut de la classe i l'atribut desapareix. Això vol dir que quan fem la traducció d'aquesta classe a l'esquema de la base de dades no apareixerà l'atribut deute i ara la gestió d'aquesta informació derivada no la farà la capa de domini, per tant no definirem una operació a la capa de domini per calcular el deute, sinó que l'assignarem a la capa de gestió de dades i en concret a l'esquema de la base de dades. I per obtenir el deute d'un soci el que farem serà definir una vista on hi hagi la informació del DNI de cada un dels socis i del deute que té associat a cada un dels socis. A la creació d'aquesta vista es definirà el CELEC que correspon per al soci, per cada un dels socis i com es fa el càlcul de tots els rebuts, tot l'import dels rebuts que té aquest soci i que no estan pagats. D'aquesta manera, quan nosaltres vulguem consultar quin és el deute que té un determinat soci, la consulta s'haurà de fer mitjançant aquesta vista que relaciona per una banda el DNI del soci i el deute que té associat a aquest soci. El següent cas és quan la informació derivada la decidim materialitzar i a més volem que la gestió d'aquesta materialització la faci la capa de domini. En aquest cas, tornem en el mateix exemple, el deute d'un soci,
Aquí es decideix materialitzar, això des del punt de vista del que seria el diagrama de classes representa eliminar aquesta barra que indica que és derivat i el deute passaria a ser un atribut com la resta. Des del punt de vista de l'esquema de la base de dades, com que ara tenim un atribut que és l'atribut deute, doncs en la taula corresponent al soci hi apareixerà un nou camp que és el camp del deute. La gestió del deute o l'actualització d'aquest deute el faran els diagrames de seqüència que definirem a la capa de domini. Cada vegada que hi hagi una determinada operació on l'actualització que faci representi i modifica aquest deute, doncs en el diagrama de seqüència es farà aquest canvi. En aquest cas es mostra un diagrama de seqüència que crea una despesa. Inicialment, quan es crea la despesa, evidentment el soci encara no l'ha pagada, per tant s'incrementa el deute que té el soci en aquesta organització en la quantitat de la despesa que acabem d'afegir. L'últim cas correspon al tractament de la informació derivada que hem decidit materialitzar i el cas de que la gestió d'aquesta informació derivada la realitzarà la capa de gestió de dades. Tornem a agafar el mateix exemple, tenim els socis, tenim l'atribut deute, que és un atribut que és derivat. Com hem decidit materialitzar, li traiem la barra indicant que l'atribut serà un atribut com la resta i ara els diagrames de seqüència de la capa de domini no gestionaran l'actualització d'aquest atribut. La gestió de l'atribut la farà la capa de gestió de dades. En concret, definirem aquesta gestió en l'esquema de la base de dades. Per una banda, la taula que definirem de soci a la base de dades tindrà aquest atribut deute i per una altra banda, per gestionar l'actualització d'aquest atribut definirem de fet un conjunt de triggers. Aquí en l'exemple només, a la transparència només apareix un dels triggers que gestionarà que cada vegada que es produeixi l'esdeveniment de que s'insereixi una despesa per un determinat soci, per un determinat rebut, l'acció que farà el trigger serà modificar el deute d'aquest soci. Fins ara hem definit en l'esquema de la base de dades tots aquells aspectes que des del punt de vista de l'orientació objectes es defineixen en els diagrames des del punt de vista estàtic, és a dir, restriccions d'integritat, informació derivada, jerarquies, etc. Ara veurem com definir en l'esquema d'una base de dades alguns aspectes que formen part de l'esquema del comportament que definim en orientació objectes. És a dir, que formen part de la definició dels contractes que es fa des del punt de vista de l'orientació objectes. Aquí tenim un exemple d'assignació de responsabilitats associades al comportament a l'esquema de la base de dades. Suposem que tenim un diagrama de classes on hi ha socis i els seus rebuts. I suposem que tenim la definició d'una operació, del contracte d'una operació de la capa de domini per esborrar un soci. En aquesta operació el que determinen les seves postcondicions és que el soci s'ha d'esborrar i que tots els rebuts que tingui associats a aquest soci s'han d'esborrar. Fins ara el que nosaltres havíem fet durant tot el tema 6 era suposar que l'única responsabilitat que estava associada a la base de dades era la responsabilitat de clau primària, de la primary key. Per tant, per definir el comportament d'aquest contracte, nosaltres havíem fet diagrames de seqüència que el que feien era gestionar l'eliminació del soci i també l'eliminació de tots els seus rebuts. Ara, si podem assignar aquesta responsabilitat a la capa de gestió de dades, el que podríem fer és definir, per una banda, la taula del soci, amb la definició de la seva clau primària i de la seva informació, per una altra banda, la taula dels rebuts, amb la seva clau primària i tota la seva informació, però ara podríem definir que en aquesta taula, la taula de rebut, hi tenim una foreign key, una clau forània, que fa referència al soci, i que a més podem indicar que en aquesta referència es produeixi un esborrat en cascada. És a dir, que definim dins de l'esquema de la base de dades que quan s'elimini un soci, automàticament el sistema gestor de base de dades eliminarà tots els rebuts que tingui associat a aquest soci. L'assignació de la responsabilitat d'aquest esborrat a la capa de gestió de dades, en concret a l'esquema de la base de dades, farà que en el diagrama de seqüència que nosaltres hem definit a la capa de domini no s'haurà de gestionar tot el que és l'esborrat d'aquests rebuts, sinó que simplement s'eliminarà el soci
i quan aquesta eliminació arribi a la base de dades gestionarà l'eliminació de tots els rebuts associats a aquest soci. En l'exemple anterior hem vist com assignar una postcondició d'un contracte a l'esquema de la base de dades. La gestió d'aquesta postcondició la faria l'esquema i no la faríem en els diagrames de seqüència de la capa de domini. Però de fet, les bases de dades ens proporcionen components de procés que ens permeten definir no només una postcondició, sinó tota una operació a l'esquema de la base de dades. I això ho podem fer mitjançant els procediments emmagatzemats. És conegut que la definició del comportament en el que seria la base de dades ens aporta un major grau d'eficiència. Tot el que es pugui fer des del punt de vista del comportament a la base de dades és molt més eficient que si ho fem via programa. Al definir aquestes funcionalitats o aquests comportaments a la base de dades, moltes vegades ens aporta poca canviabilitat. Per tant, en funció dels requisits no funcionals que nosaltres vulguem que tingui el nostre sistema, decidirem si les operacions les definim a la base de dades com procediments emmagatzemats o les definirem a la capa de domini. A la transparència teniu un exemple d'una operació, l'operació de pagar un rebut per un determinat soci, definida com un procediment emmagatzemat a la base de dades. Com es pot veure en la definició d'aquest procediment, si nosaltres volguéssim aplicar canvis en aquesta operació, tal i com està definida, doncs aquests canvis serien difícils d'implementar. En canvi, amb les tècniques que hem vist durant el que portem de curs, aquests canvis serien més fàcils d'implementar amb les operacions que nosaltres hem definit a la capa de domini. Per contra, l'execució d'aquesta operació a la base de dades seria molt més eficient que l'execució d'aquesta operació definida a la capa de domini.